teva vida vas restar un home fidel a la teva terra, a la teva història, a la teva família, a les teves arrels. Tu, que il·lumines amb l'exemple nostra sensibilitat, la nostra resposta i el compromís, descobrint avui allò que és més urgent. Ajuda'ns a ser persones útils a la nostra terra i a la nostra gent, obertes i disponibles a les crides de Déu. Marcelí, que com tu tinguem un cor més universal, compartint el nostre temps el que som i tenim, compartint el nostre temps el que som